De Turquia a Gibraltar, el Mediterrani és un mar ple de vida i amb una biodiversitat única. El paisatge mediterrani meravella pel blau del mar i el verd de l'abundant vegetació. Però el seu blau sovint contrasta amb un fons negre. I què és? Part de la resposta la trobem passada la tempesta. Tires marronoses s'acumulen a la sorra formant barreres naturals. Aquestes tires vegetals formen part de praderies de Posidònia. Aquesta planta té una funció similar a la dels boscos terrestres. Aporta oxigen i absorbeix grans quantitats de diòxid de carboni. Per això podem dir que és el pulmó del Mediterrani. I no, la Posidònia no és una alga, és una planta terrestre que va tornar al mar. De fet, és l'organisme viu més longeu documentat del planeta i un dels ecosistemes més productius de la biosfera. Però no la trobem a tot el món. La Posidònia, o coneguda popularment com l'alga dels vidriers, és endèmica del Mediterrani. I malgrat trobar-se només al Mediterrani, el seu nom científic és Posidònia oceanica. La Posidònia també és un gran bioindicador de la qualitat de l'aigua, al ser extremadament sensible a la contaminació. On trobem Posidònia, trobem aigua clara i, sobretot, vida. Les praderies formen un ecosistema únic on viuen centenars d'espècies d'invertebrats i peixos que hi troben refugi i aliment amb més facilitat. Inclús nacres, un mol·lusc en perill crític d'extinció i també endèmic del Mediterrani. I es pot saber si ha millorat o empitjorat l'estat de les praderies de Posidònia? Fins a la segona meitat del segle XX no es van fer les primeres avaluacions de l'estat de les praderies. Però actualment ja es disposa de dades suficients per confirmar que està en retrocés, tant per extensió com densitat. I quines són les causes d'aquest retrocés? La pesca d'arrossegament, l'ancoratge d'embarcacions recreatives o la contaminació de l'aigua. Però no només això, la presència d'algues invasores ha significat un nou risc. Diferents factors que tenen un impacte directe en la Posidònia i el mar Mediterrani. La disminució de praderies de Posidònia té una importància cabdal, des de la pèrdua de biodiversitat que afecta la pesca, com també la captura de carboni en el Mediterrani. O la pèrdua de protecció a les platges, al ser fonamental per esmorteir l'onatge i fixar la sorra amb les seves arrels. I per molt que des de fora l'aigua no ho veiem, no vol dir que no existeixi aquest impacte. Oi que si una persona talla arbres d'un bosc per aparcar-hi el cotxe ens semblarà una bogeria? Doncs és el mateix tirar l'àncora o una xarxa i arrasar amb tot el fons marí. Un fons marí i unes praderies que podem veure des de l'espai. De fet, projectes com el Copèrnicus de la Unió Europea monitoritzen diferents dades marines a través d'imatges de satèl·lit. I no és l'única iniciativa. Arreu del Mediterrani s'han arrencat projectes per a la protecció de la Posidònia. Per exemple, el projecte Posidònia Costes del Calaf del Centre d'Estudis del Mar en FECDAS. Els projectes LIFE i Safe Posidònia de les Illes Balears o molts d'altres a Andalusia, el País Valencià, Itàlia i molt més. I és que potser hem d'anar un pas més enllà i fixar zones marítimes protegides. En són exemples les Illes Medes o Cap Cros, a França. Llocs on s'ha restringit l'activitat per protegir el fons marí i on s'han notat grans resultats. I tu, què en penses? La propera vegada que vegis Posidònia, sent-te privilegiat perquè estaràs en un mar saludable. I amb aquest privilegi, simplement cuida-ho per seguir-lo tenint.